Estàs segur que això és una bona idea? Pensa que avui a la cimera del Banc Central Europeu vindran segur. És l'única manera de desmarcar-nos dels violents i demostrar que som antisistema, sí, però sense fer cap mal a cap ésser animat o inanimat. Per això estem aquí. Ells els cremen i nosaltres els defensem. Creus que servirà d'alguna cosa, això? Bé, tampoc teníem res millor a fer, no? Home, jo tenia pilates. I a més és que fot pudor. Això és perquè no t'has volgut agafar el d'orgànic. Jo, en canvi, sento l'olor d'un futur adob que farà que creixin molt més resistents les carxofes del Prat. Què feu aquí? Va fora, que hem de cremar aquests contenidors. No, companys, no. Entenc la frustració que sentiu amb el capitalisme, però aquesta no és la manera de protestar. Si no us agrada el món que us envolta, teniu opcions més raonables. Ah, sí? Ah, sí? Quines? Votar Iniciativa. Iniciativa, diu. Aquests pringats que van amb bici i parlen de menjar patates amb gust de patates. Tomàquets, són tomàquets. Protestar de què, eh? Jo cremo contenidors perquè ningú vol jugar amb mi a la Palabrados i a més m'avorreixo a casa. Va, fora d'aquí. Fora, hem de cremar aquests contenidors, eh? Després un Starbucks, després una barretina catalana i si arribo tant a casa, la mama s'enfada. Porca capitalista. Va, fora! Vinga. Creieu-me que estic de la vostra part. Saps què? Què de tu? Les claus del cadenat estan aquí a la meva butxaca. Si em deslligueu, jo aniria tirant, eh? I ja està. Cosco, resisteix. Vinga, canta amb mi. No serem cremats, perquè seria una llàstima deixar perdre tots aquests residus reciclables. No serem cremats. Vinga, tots, canteu amb mi. No serem cremats. Molt bé. No serem cremats. Què fas? Sou uns pringats, uns matats. Serà per contenidors. Va! Que no! De què ha anat, eh? Visca, la resistència passiva ha triomfat un cop més. Hem salvat els contenidors. Ah! Ja està! Fotent molt bé el mobiliari urbà, eh? I qui ho ha de pagar tot això, eh? Nosaltres, els ciutadans. On és el Felip Puig quan se necessita, eh? On és el Felip Puig? Perdoni, vostè és el veí denúncia, oi? Marxi fora d'aquí, que sempre que està vostè per aquí passa alguna cosa. No, tranquil. Abans sí que em mataven al Polònia, però ara ja fa temps que no surto.